Benvinguts i benvingudes a Valls, que ja us havíem tingut mai. La xerrada d'avui dels Bordem Imaginaris, que fan la Gisela, l'Elios i el Rubén, la plantejàvem anar com a comunitat de Valls dintre del que seria la Universitat Popular del Camp, també, que va fer un cicle de xerrades que una mica els volíem tractar aquest seguit de temes, des d'una visió una mica més positiva, que a vegades quan parlem d'ecologisme, canvi climàtic, etc., doncs tot és com sembla una mica catastrofista, i intentem canviar i girar una mica la versió. Una mica també ho hem intentat fer a través de la visió del creixement, de l'autoconsum, de generar nous espais, no només també del consum energètic i l'ecologisme, sinó també de formes de vida en comunitat, i una cosa per la qual havíem decidit que finalment l'acte aquí a Literanya i us hem canviat el lloc a última hora. Era perquè al final esteu a la Sala dels Arts, que és una sala polivalent que està en el marc de la cooperativa d'habitatges, que és aquest edifici de la Literanya. Després, si algú vol per aquella xerrada, podem fer un petit tour. Simplement, dues coses, com que la Literanya s'emmarca en un pla de treball que seria l'Esquerra Independentista a través del casal popular La Turba, del qual a partir del 2019 vam comprar juntament amb la Dinamo i COP57 aquest edifici, l'edifici del davant. Aquí l'any passat vam acabar les obres com per poder entreviure, hi ha 7 unitats familiars, hi ha aquesta zona aquí per entitats sense lucre, hi ha les oficines de l'Ateneu Cooperatiu i el grup de consum a l'altre doncs on heu entrat. I l'edifici del davant ara és tot casal popular, però sí que en 2, 3, 4 anys està prevista la segona fase de la cooperativa d'habitatges, que aniran uns 13 habitatges aproximadament, i els baixos de tota la part social de casal popular. Llavors hi ha com un pla de restauració tant econòmica com social del barri, una mica per ser caminant, doncs ja heu vist com està aquesta situació ja actualment, que és bastant degradant, una situació de deixadesa dels darrers 20-30 anys per part de l'Ajuntament, i res, llavors crec que aquest espai era com l'ideal per fer-ho, llavors després abans de Navidad doncs tenim temps, podem fer una petita visita allà baix col·lectius que utilitzen el casal, i res, us agraïm la xerrada i us deixo amb els ponents d'avui, que és interessant. Doncs, moltes gràcies a la Literanya i a la Comunitat de Valls per organitzar aquesta sessió que, com sabeu, forma part del cicle formatiu Desbordem Imaginaris, que hem coordinat des de l'Oficina Tècnica de Comunalitats. Jo soc el Rubén, formo part de l'oficina, i d'IDRA, de l'Institut Tercer Corona de Barcelona. Com sabeu, aquest cicle reuneix 4 sessions que es fan a diferents comunalitats. La primera va ser sobre antiracisme, aquesta sobre ecologisme, i farem 2 més sobre cures i sobre justícia restaurativa. La idea d'aquest cicle de Desbordem Imaginaris era situar elements que dintre de l'esfera tant de canvi social com política són importants i qüestions que es venen treballant, disputant, discutint i intentant produir tant acció col·lectiva com acció pública i que provenen no només de moviments contemporanis, sinó fins i tot de tradicions del feminisme, de l'ecologisme, de l'antiracisme, i situar-les en la vessant de les comunalitats, entenent que hem de desbordar imaginaris en el sentit d'entendre que el que fem, i afegeixo aquí la pròpia oficina, és interessant, és important i rellevant, però que també, diguem-ne, hem d'estirar l'horitzó en el qual podem intervenir i fins i tot, que aquesta era la idea inicial, de sortir de llocs comuns, de què és més transformador, què podem fer, què no podem fer, intentar posar, d'aquí el cicle d'autoformació, intentar posar elements per anar més enllà. Aleshores, en aquesta sessió, que tinc un gust enorme que m'acompanyin tant l'Elios Escalante i la Gisela Torrent, i de fet ja els presento. Elios és geògraf i membre d'Ecologistes en Acció i també de la CNT, on està el grup de Decreixement i Transició Ecosocial, i és professor del Departament de Geografia de la Universitat de Granada. I li agraeixo, si em permets, Gisela, amb més èmfasi, moltíssim que estigui aquí perquè ve des de Granada i ha fet un esforç i és un plaer que estigui aquí.
I la Gisela Torrent, que és ambientòloga especialitzada en crisi climàtica i col·laboradora de l'Observatori d'ESCA, i també, diré de manera, ja ho matisaràs tu, de manera temporal, està treballant a l'Oficina de Canvi Climàtic de la Generalitat de Catalunya. I la idea era poder conversar, jo intentaré no intervenir molt, només per fer les preguntes i deixar que la cosa circuli entre tots dos, faré o d'animador o d'àrbitre, o potser les dues coses. Era poder situar, per dir-ho d'una manera fàcil, tot i que m'estic deixant coses, el paper que pot tenir una organització comunitària en la transició ecosocial. I per organització comunitària podem entendre efectivament una comunalitat, però també un moviment, també un sindicat, també la relació amb allò públic, també una acció col·lectiva comunitària que ve comandada per lo públic i totes les harmonies, tensions i dilemes que poden produir aquestes coses. I la primera qüestió que us volia proposar era precisament sobre què penseu que pot fer una organització comunitària per la transició ecosocial. Evidentment, a les comunalitats hi ha diversos projectes que estan lligats a l'ecologisme i a la transició, algunes lligades al sistema alimentari i a la producció de cadenes curtes, projectes agroecològics, algunes sobre intentar tirar endavant comunitats energètiques, etc. I des d'aquesta consciència del que ja es fa són bones notícies, però al mateix temps us volia preguntar quines iniciatives o quines altres iniciatives o fins i tot quines altres estratègies poden tirar endavant les organitzacions comunitàries per promoure, activar, defensar una transició ecosocial o una transició ecològica més justa. Sé que és una pregunta gran, genèrica, però la idea també és com això, posar-vos algunes coses perquè activeu les intervencions i la conversa, si us sembla bé. Moltes gràcies per convidar-me. Jo estic temporalment a l'Oficina de Canvi Climàtic, espero que un temps una mica llarg, no estic segura encara, però sí. Oficina de Canvi Climàtic i a la vegada en activisme ecologista, dos barrets que a vegades costen una mica de portar a la vegada, però estem fent el millor que podem. Llavors, donat que és una pregunta bastant àmplia i que agafa moltíssimes coses, que sou la primera en respondre, jo també donaré una resposta bastant àmplia i després anem baixant, si voleu, una mica cap als detalls. Jo crec que hem de tenir en compte que en la transició ecològica, tal com estem ara en la situació actual i després de... Un disclaimer, jo tinc un biaix molt gran internacional, perquè estic bastant especialitzada en política climàtica internacional. Per tant, la meva visió sempre és des d'allò que estan fent les Nacions Unides, el que estem fent a nivell internacional, com ens estan ficant d'acord tots els països, fins a anar baixant a com portem tots aquests acords a nivells nacionals, a regionals i després com baixem a polítiques de mercat i com baixem al que fem nosaltres en el nostre dia a dia. Llavors, clar, jo veient-ho des d'aquí, sé, com sabeu vosaltres, perquè això és molt bàsic, que la transició ecològica com a mínim té dues parts molt importants, la part d'adaptació i la part de mitigació. I ho relacionaré ara amb les comunalitats, però crec que és molt important aterrar la idea que no només necessitem reduir les emissions de gasos amb efecte hivernacle, que ara en parlaré una mica per ficar com 4 números, sinó que necessitem adaptar-nos no només al territori, sinó adaptar la resiliència de les persones a situacions que són ja complicades, però seran més complicades en el futur, en termes de proteccions de drets humans, en termes de proteccions de drets socials, de protegir les persones perquè tinguin aigua, perquè tinguin aliment, perquè tinguin habitatge, de fer que arribem totes a d'aquí uns quants anys a fer una transició que no sigui només per les 4 empreses que ara mateix tenen el poder, tenen el capital i tenen la capacitat de transformar com produïm els productes, com els venem, com els distribuïm, etc., sinó també les persones usuàries de
tots els serveis que tenim en el territori i les persones que necessiten protecció. I estem parlant especialment de persones en situació de vulnerabilitat, de dones, de persones en situacions de discapacitat, de nens, de generacions que encara no han arribat però necessiten que es legisli i que aquesta transició tingui en compte les persones que no hi són però hi seran d'aquí uns anys i també tindran unes necessitats que s'hauran de cobrir. Això per la part d'adaptació. Per la part de mitigació, a mi m'agrada molt anar a la part internacional, especialment en termes de mitigació, perquè és un tema que no hem resolt encara. O sigui, des de l'esfera internacional nosaltres sabem que hem de reduir les emissions moltíssim per arribar a l'1,5 graus, que és el que ens vam proposar dintre l'acord de París l'any 2015, que per cert ja fa 10 anys i encara no sabem com implementar ben bé aquest acord de París. No sabem quan ha de reduir cadascun dels països en termes d'emissions per mantenir-nos dintre d'aquest escenari, que seria un escenari segur, diguéssim, per la vida de les persones. Però el que sí que sabem, i això és molt important, és quantes emissions ens queden abans d'arribar a l'1,5 graus. I això se li diu pressupost de carboni i és una mica mi tema i sempre que em toca parlar sempre parlo del pressupost de carboni perquè després quan ho baixem a situacions de producció de béns o de serveis dintre de comunitats o dintre del mercat on sigui a la nostra ciutat, tot això, totes les nostres activitats van gastant una part d'aquest pressupost de carboni. El pressupost de carboni és simplement la bossa d'emissions que ens queden abans d'arribar a l'1,5 graus. Actualment estem gastant aquest pressupost d'una forma molt ràpida. Fa relativament poc estàvem a unes 500 gigatonelades de CO2, ara mateix estem a unes 200 segons els últims informes. Jo sé que quan dic 200 gigatonelades de CO2 per molta gent és com un número, saps? O sigui, clar, no el pots relacionar amb res. Igual és més fàcil que us digui que, segons també els últims informes de les Nacions Unides, no estem parlant d'ONGs, d'entitats, etc., estem a unes 57 anuals a nivell internacional. Per tant, queda molt poc pressupost per gastar i aquest pressupost és tenir en compte un 50% de probabilitats de mantenir-nos dintre de l'1,5 graus d'escalfament respecte a l'època preindustrial. Per tant, estem en una situació bastant complicada i no hem resolt encara qui s'hauria de gastar aquest pressupost i com se l'hauria de gastar. I això ho podem discutir a nivell internacional. Hi ha molts think tanks, moltes universitats que parlen sobre quan li tocaria a Espanya gastar-se d'aquest pressupost, quan li tocaria a Europa en general, quan li tocaria a Senegal, segons la seva responsabilitat històrica, la gent que hi viu als països, etc. Ho podem parlar així, però també ho podem parlar en altres termes. Qui hauria de tenir, diguéssim, el poder o qui hauria de tenir el permís de gastar-se aquestes emissions? Les grans empreses que controlen el mercat ara? Les persones que estan portant projectes de comunitats o que estan portant projectes més arrelats al territori? O sigui, qui té aquesta capacitat? Perquè al final, com que no es reparteix d'una forma justa, aquí és una mica la llei del més fort. Qui ha emès fins ara segueix emetent perquè no té regulacions fortes i els que no han emès fins ara tampoc emeten ara perquè no tenen la capacitat, tant si són països del sud global com si són petites activitats industrials com a molt específiques i petites del territori, no tenen la capacitat d'industrialitzar-se o fer aquest gast, diguéssim, que els hi tocaria i els pertendria de forma històrica. Llavors, aquesta és la situació. Què té a veure això amb el comunitari? Té a veure que quan els països diuen jo reduiré un 20% les meves emissions o jo reduiré un 50% les meves emissions pel 2030 o el que sigui, això són promeses que moltes vegades es fan i no se saben com dur-les a terme. Nosaltres a la Unió Europea hem dit que reduirem un 55% les emissions pel 2030 i la Unió Europea encara té algunes idees sobre com fer-ho, encara que siguin capitalisme verd, encara que siguin moltes coses que no ens agraden, més o menys hi ha un plan. Hi ha altres països que aquest plan, el van fent a mesura que avancen els anys i ja tenen una promesa de reducció d'emissions per un any concret a les Nacions Unides. Què passa? Que aquesta promesa de reducció d'emissions no és compatible amb un mercat com el tenim ara mateix. Per què? Perquè hi ha com a mínim 3 característiques que són del mercat, que són bastant importants en el sistema capitalista. El primer és que es basa en la propietat privada dels mitjans de comunicació, de producció, evidentment. El segon és un despotisme en la producció a través de l'explotació no només de les persones, del medi ambient, generant externalitats negatives al sud global, al territori, en espais de sacrifici, etc. I el tercer és una orientació al benefici privat. Això és el que volen les empreses principalment. Quan el mercat és regla,
I tenint en compte que tenim unes economies molt basades en els combustibles fòssils, és molt difícil que tu compleixis amb un objectiu de reducció d'emissions perquè has de descarbonitzar tot això. O sigui, tot el que tu produeixes has d'aconseguir fer-ho com a mínim elèctric i deixant de cremar combustibles fòssils. Això és molt difícil quan orientem el mercat i orientem el treball a través d'allò que dona rendiment. O sigui, el produir una cosa, o sigui, produïm les coses que ens estan donant diners o que li donen diners a certes empreses i a través d'això organitzem la força de treball de la societat. Clar, ens especialitzem en fer allò que rendeix i no allò que necessitem. No allò que necessitem ara ni allò que necessitarem d'aquí uns anys. Especialment no allò que necessitaran les generacions que encara no han nascut. Evidentment és un model contaminant que no va a favor de les persones, es basa en un creixement econòmic d'un 2%, 3% del PIB anual, que significa que cada cop has de produir més i més i més. Per què? No ho sabem, perquè moltes vegades aquestes coses no són ni tan sols utilitzades, però pel bé del mercat i perquè segueixi funcionant aquest sistema s'han de seguir produint i aquí acabem amb una crisi ecològica. Per tant, el mercat no és el que hauria d'arreglar el treball ni les activitats econòmiques, perquè això fa que les persones estiguin totalment alienades al sistema de producció i de distribució actual de qualsevol cosa que consumim. O sigui, qui hauria d'arreglar el mercat? Les persones. Què hauria d'arreglar el mercat? Les necessitats de les persones, les necessitats del territori i les necessitats dels ecosistemes, d'ara i del futur. Per tant, sense democràcia, tot això per acabar dient que sense més democràcia en el sistema productiu no hi ha una democràcia real, tampoc. O sigui, no importa que tinguem una democràcia política mentre no siguem capaces de decidir entre totes què produïm, com ho produïm i com ho descarbonitzem. Per què? Perquè hi ha com a mínim dos perills. Hi ha moltíssims perills, però un dels perills que jo veig és que el fet que tinguem una propietat privada dels mitjans mistifica el capital per sobre de la força de treball. I el segon perill seria que la transició ecològica segueixi mantenint les regles del mercat que hem tingut fins ara. O sigui, que no siguem capaces de canviar les regles del joc i que en aquesta transició, en aquesta descarbonització, segueixin sent les regles del mercat, les regles del benefici i les regles de poquetes persones les que guiïn què produïm, com ho distribuïm, etc. I jo crec que en aquest sentit les comunitats tenen tot a veure, perquè és justament una forma de crear nous imaginaris sobre com satisfem les nostres necessitats bàsiques en aquests anys que venen, que seran una mica complicats, i estan sent una mica complicats. Llavors, crec que ho puc deixar aquí perquè m'he enrotllat moltíssim, però per fer una primera. Moltes gràcies per la invitació, per l'acollida. M'agradaria parlar català tota l'estona, però no puc. Això parlaré castellà, però cap problema, que vostè parla en català tot el temps que vulgueu. Lo que ha planteado Rubén se enmarca dentro de uno de los grandes debates que ha tenido el ecologismo en el Estado español en los últimos años y tiene también, pues, evidentemente, que ver con muchas de las cosas que ha dicho Gisela, porque el ecologismo durante mucho tiempo ha tenido en cuenta los datos que ya ha comentado, esa necesidad de descarbonización, esa necesidad de llevar a cabo una serie de transformaciones que iban más allá del cambio climático, pero no ha tenido muy en cuenta, por lo general, la cuestión del sujeto, o sea, quién tiene que llevar a cabo ese proceso de transformación, quién tiene que impulsar esas medidas y qué consecuencias políticas. Digamos que la cuestión política ha estado mucho tiempo muy ausente y, por tanto, pues cuando estaba ausente de forma explícita, de forma implícita se asumía que era la administración pública, el Estado, quien tenía que hacerse cargo. Y bueno, luego lo comentaremos un poco más en otras partes, pero digamos que el ecologismo ha ido muy a rebufo de la proliferación de legislación ambiental, ¿no? Cualquier necesidad que surge dentro de la conservación de la naturaleza o dentro de cualquier medida de limitación de la contaminación o cualquier de las preocupaciones que han sido importantes en el ecologismo desde los años 70 hasta ahora, pues se ha ido cubriendo mediante legislación. Y el papel del ecologismo era velar por que se cumpliera esa legislación y eso a veces pues llevaba a situaciones un poco complicadas desde el punto de vista político, ¿no? Que luego pues, me gustaría profundizar un poquito en eso. En los últimos años,
con la centralidad del debate sobre el cambio climático, sí se ha, por lo menos, puesto sobre la mesa diferentes estrategias, diferentes propuestas para llevar a cabo esa descarbonización, ¿no? Entonces, de forma explícita, pues ha aparecido la propuesta del New Green Deal, que sobre todo han defendido alguna gente vinculada a Más País. No sé muy bien cómo ese debate se ha dado aquí en Cataluña, ni qué sectores políticos lo han abanderado, si hay algún tipo de propuesta de New Green Deal catalán, como tal creo que no lo conozco, la verdad. Pero bueno, dentro del marco del Estado español, pues ese debate se ha dado por una parte por esa propuesta del New Green Deal, que consiste en defender una industrialización verde impulsada por el Estado, es decir, una política pública de alguna forma inspirada por lo que fue el New Deal de Roosevelt después de la crisis del 29, que haga una inversión muy fuerte en infraestructura que sirva para descarbonizar, transformar los sectores productivos y digamos, recuperar el papel del Estado en un momento neoliberal en el que se había dejado bastante de lado dentro de la economía. Esa propuesta, pues bueno, creo que como tal, con ese nombre y con esos contenidos sociales, no ha tenido mucho éxito, es mi impresión. Pero sí que está en el espíritu de algunas iniciativas como el Pacto Verde Europeo, ¿no? El Pacto Verde Europeo es una gran iniciativa europea que pretende pues, tener un paquete de medidas legislativas y un paquete de medidas de inversión junto con después los fondos Next Generation, que también ha sido una inyección de dinero precisamente para la transformación productiva en un sentido digital y verde. Para algunos eso nos parece un poco contradictorio que vaya en el mismo paquete, pero bueno, esa ha sido la idea, ¿no? La modernización industrial en esos dos sentidos. Desde otros sectores, como los que yo me sitúo, digamos, de una tradición libertaria autónoma, de otra tradición dentro del ecologismo social, entendemos que hay mucho espacio en este proceso de transición ecológica para que sea una oportunidad para los procesos de autoorganización, para los procesos de reforzamiento comunitario y para tener en cuenta, no perder de vista que pues, estamos en una sociedad de clase en la que no existe el interés general como tal, sino que hay pues, diferentes intereses enfrentados y tenemos que pues, tener siempre en cuenta esa política ecológica con una perspectiva de parte. O sea, nosotros no pensamos en una política, o creo que no deberíamos pensar en una política ecológica de manera abstracta, sino en aquella política ecológica que beneficia a los sectores populares, porque no toda política ecológica beneficia a los sectores populares y eso pues, se demuestra en la multitud de conflictos que se generan a la hora de implementar muchas de estas políticas. Y hay otro elemento que creo que hay que tener también bastante en cuenta y que me parece importante y que no siempre se está teniendo en cuenta y es el contexto de auge reaccionario en el que estamos ahora mismo. Desde hace unos años, pues la extrema derecha está subiendo en todo el mundo prácticamente y en muchos países, entre ellos España, pues está subiendo en base a oponerse, digamos, a reforzar ciertas identidades como la masculinidad tradicional, oponiéndose al feminismo, reforzar la identidad, pues, en algunos casos catalana, en otros casos española, frente a la inmigración, o sea, el componente racista, y hay un componente antiecologista muy fuerte. Eso daría para debatir mucho, ¿no?, cómo se ha construido esa identidad antiecologista que tiene que ver con cierta composición del mundo rural que se ha venido dando también en los últimos años a partir de determinadas movilizaciones que aglutinan a sectores que, bueno, pues que han encontrado como un elemento de unión, ¿no?, como son los cazadores, determinados sectores agrícolas, determinados sectores ganaderos, ¿no? Y bueno, en general
pues ese componente de rechazo al ecologismo enlaza con otros muchos imaginarios de la extrema derecha. Y creo que cuanto más se perciba la política ecológica como algo que viene de arriba, como algo que escapa del control de la población, como algo en lo que no se participa en la elaboración y que viene impuesto por una élite, más se estará reforzando de manera indirecta ese imaginario y ese discurso de la extrema derecha. Entonces, hay que, para desarmar ese discurso, pues precisamente hay que reforzar el carácter de autoorganización y el carácter popular de las transformaciones ecológicas. Y bueno, pues me gustaría hablar también un poco sobre el papel del sindicalismo de base, pero bueno, para no extenderme ahora mismo demasiado, no sé si tu quieres añadir algo más, comentar algo. Bueno, no, només un comentari sobre el que estaves dient del tema de l'extrema dreta, que és el temazo, no? Però sí que és veritat que hi ha molta... O sigui, quan intentes implementar polítiques públiques que siguin ecologistes, a persones treballadores que no tenen per què comprendre aquestes polítiques públiques, moltes vegades surt malament. I això ho hem vist en diverses polítiques que s'han implementat ja. Posem, per exemple, les zones de baixes emissions. Una zona de baixes emissions que tu fiques perquè necessites, perquè tens persones que tenen asma, perquè tens cada cop més casos de càncer, perquè tens un problema de crisi climàtica i perquè tens una reglamentació a la Unió Europea que et diu has de començar a gestionar el tema dels cotxes en ciutats grans, per exemple. I un ajuntament fa una zona de baixes emissions i no pensa suficientment amb les classes treballadores que necessiten el cotxe per moure's dintre d'aquests espais. No ho comuniques bé i no mantens a les persones dintre de l'espai de preses de decisions polítiques, acostuma a sortir malament. I això va passar, per exemple, a les zones de baixes emissions de Barcelona, on es pensava, quan es va implementar, que afectaria a cert tipus de persones, crec que era un home, o sigui, el perfil era com home de 30 i pico d'anys, amb una situació laboral activa, bueno, un perfil bastant privilegiat, diguéssim, i al final qui va deixar d'utilitzar el cotxe al cap de 3 anys quan s'havia implementat eren dones, eren persones estudiants, eren persones migrants, perquè eren les persones que no es van poder comprar un cotxe nou per anar dintre de les zones de baixes emissions. Llavors, això ja s'ha modificat. L'Ajuntament de Barcelona ha fet com alguns canvis en la zona de baixes emissions per justament protegir aquestes parts vulnerables. Però sí que és veritat que estem implementant coses que no sabem com funcionen, però perquè la transició ecològica també és molt nova, o sigui, s'han de fer coses que no s'han fet abans. I a vegades implementes una política sense pensar bé a qui li afectarà, estic veient la resposta ja, sense saber bé qui li afectarà i has d'anar-ho com retocant a mesura que avances. Jo crec que una de les solucions d'això justament és mantenir les persones dintre la presa de decisions, o sigui, que siguin elles mateixes les que decideixin què fem amb les nostres ciutats, de manera que les polítiques siguin legitimades. Sí, estoy de acuerdo. M'agradaria afegir, agafant coses que heu dit, sí, una de les coses que ens interessa més és efectivament veure, per dir-ho així, com les comunitats poden ser el subjecte polític de la transició, com les comunitats poden ser el subjecte polític de la transició, entenent que quan diem comunitat estem parlant d'una cosa que pot ser expressada amb moltes derivades, evidentment són vincles socials, arraigades a un espai, arraigades territorialment, que tenen un objectiu comú i que pensem des d'una perspectiva transformadora, progressista, emancipadora, que és un objectiu desitjable, però alhora, i deixeu-me que porti aquí les dues sessions anteriors que hem fet sobre ecologisme a comunalitats. Ens podem trobar, jo sé que no és l'única conclusió, en la qüestió que, per exemple, deia la Yayo Herrero, entre moltes altres coses, la Yayo Herrero també parlava de la necessitat d'un procés de planificació, però un procés de planificació en el qual, si les comunitats arraigades al territori que condueixen un horitzó emancipador sigui en lluites que tenen a veure amb el treball, en lluites que tenen a veure amb l'exclusió, en lluites que tenen a veure amb la transició energètica, alimentària, etc., al mateix temps hi ha d'haver-hi la capacitat que això es porti a terme, i aquí està el punt de la Yayo, de manera descentralitzada, democràtica, confederada, per part d'un plan que està, per dir-ho així, per sobre de
aquest tipus d'activitat territorial concreta, no? Que podria ser un dibuix molt semblant al que podria passar a comunalitats. Però també porto a col·lació el que va dir el César Rendueles a una sessió també que vam fer aquí. És, sense caricaturitzar-ho, els comuns estan molt bé, allò comunitari té tota una tradició d'autogovern i, evidentment, pot servir per generar horitzons imaginaris i modes de fer que s'experimenten com un laboratori en l'àmbit municipal, però al mateix temps, i aquí hi ha un tema fonamental per defensar aquesta posició més jeràrquica, no tenim temps. No tenim temps, el cronòmetre climàtic desdibuixa des de la meva posició, però bueno, la brúixola política, però no tenim temps. I és un tema fonamental perquè, per exemple, César Rendueles defensés en uns termes molt diferents a Yayo aquesta relació públic-comunitària. Necessitem un estat fort, jeràrquic, planificador, interventor, sancionador, una capacitat, produir llei, norma, regulació, injecció de diners per part dels bancs centrals, etc. I de sancionar, de prohibir, imposar, etc., que no tindran una visió més federada, confederada, descentralitzada, democràtica, en termes polítics, econòmics, que, diguem-ne, el que abocava el projecte molt en termes generals de la Yayo. Jo crec que aquest és un debat fonamental d'aquesta relació públic-comunitària. Aleshores, us porto aquestes... És impossible, en fi, resumir qualsevol xerrada de 2 hores de 2 persones i encara més impossible si aquestes 2 persones són la Yayo Rey i el César Rendueles, però diguem-ne que aquí hi ha una qüestió i que no està mediada només per una qüestió de posició, diguem-ne, ideològica, sinó hi ha també una pragmàtica, insisteixo, no tenim temps, aquesta és una... Però bueno, en fi, jo ho poso sobre la taula i després, estirant d'això, en realitat el que m'interessa portar en aquestes 2 veus és quina podria ser aquesta relació, diguem-ne, público-estatal comunitària, entenent que no és només una col·laboració públic-comunitària, sinó que són relacions que poden tenir moments contradictoris, ambivalents, en la qual allò comunitari, insisteixo, sigui un moviment, un sindicat o una comunitat arrelada d'un territori, com poden ser comunalitats, pot tenir una... L'Estat pot ser funcionant en algun moment, però alhora també has d'estirar, és a dir, pot ser de col·laboració, però alhora conflictiva. O sigui, quin és el vostre enfoc sobre aquesta relació? No us estic dient si us gusta més Yayo o César, ja m'enteneu, sobre aquest debat, i alhora també que des de la vostra pràctica política, intel·lectual o del caire que sigui, quins penseu que són els reptes principals d'aquesta relació públic-comunitària, que en realitat té a veure amb aquesta qüestió jeràrquica, però també d'imposar, de produir norma, de produir modus de fer que són perseverants en el temps, i fins i tot a partir d'exemples de la vostra pròpia pràctica, d'exemples, potser aquí sí que coses que volies dir sobre el sindicalisme, Helios, venen a col·lació. Vale, això, més o menys. Sí, o sea, yo no creo que estas 2 posturas realmente sean una dicotomía absoluta, ¿no? O sea, creo que, bueno, yo estoy evidentemente más cerca de la postura de Yayo, pero Yayo está dentro de Ecologistas en Acción y en Ecologistas en Acción hay personas que tienen pues, la postura quizás más cerca de César. Entonces eso significa que si dentro de una misma organización ecologista pueden convivir las diferentes sensibilidades y llegar a consensos con dificultades, pues porque no son posturas completamente enfrentadas, sino que son parte dentro de un continuo, ¿no? Claro, yo... no creo que el Estado deba retirarse bruscamente porque una desregulación ambiental absoluta, que es lo que está pasando en Argentina, ¿no? En Argentina justamente Milei lo que está haciendo es eso y eso pues no es deseable. Sí que creo que la cuestión del tiempo, por una parte es cierta, pero también peligrosa porque puede llegar a legitimar una forma autoritaria de intervención que ya no es que sean políticamente peligrosas, sino que pueden ser ineficaces justamente por lo que decía antes, porque genera una reacción contraria, o sea, genera una oposición muy grande dentro de sectores de la población y
pues bueno, el ejemplo que ponías tú, ¿no?, de la zona de bajas emisiones, pues se genere un rechazo muy grande a las medidas de cambio, ¿no? Y eso se ha visto, por ejemplo, con las protestas agrícolas, ¿no? Las protestas agrícolas han sido muy complejas, o sea, no se pueden caricaturizar ni simplificar, pero las protestas de las tractoradas del año pasado, pues había un componente de rechazo a políticas ambientales que en algunos casos era genuinamente de gente que es que no quiere que se toque ningún aspecto medioambiental porque quieren hacer lo que les dé la gana, pero había otra gente cuyo descontento venía por la forma en que se les marca esas medidas, por la burocracia que implica, por la relación que establecen a partir de ahí con la Administración y, bueno, pues eso termina saliendo, radicalizando el rechazo a las medidas ecológicas, ¿no? Entonces, pues ahí está ese peligro que hay que tener siempre en cuenta y aparte de la cuestión política en sí. Evidentemente, las organizaciones comunitarias tienen dificultades y tienen limitaciones y tienen desafíos como el de salto de escala, que es una cosa que se habla siempre en cualquier ámbito comunitario, ¿no? Cómo hacer un salto de escala, cómo superar el localismo, cómo superar el pequeño espacio de mi pueblo y vincularte, bueno, que es algo que estáis resolviendo en las comunalidades, ¿no? Creando redes, creando estructuras que vayan por encima. Pero bueno, evidentemente pues es una dificultad que está ahí. En ese sentido sí puede ser interesante utilizar de manera estratégica la colaboración pública o comunitaria, como lo planteáis vosotros, como una manera de fortalecer lo comunitario sirviéndose de otra palanca. Pero eso es un enfoque muy diferente a depositar el peso en la parte del Estado. Dentro de esa parte comunitaria está todo el componente de economía social, de economía cooperativa, que es lo que aquí, bueno, Bas, por lo que me habéis estado contando, es un ejemplo que a mí me parece bastante impresionante para lo que yo estoy acostumbrado, pero eso puede entrar en relación con otros sectores que no sé hasta qué punto se está dando esa vinculación en Cataluña, creo que en algunas partes sí. Que es, por ejemplo, con el mundo de los sindicatos de base, ¿no? O sea, ahí los sindicatos de base tienen una ventaja para la superación del ámbito local, es decir, para ese salto de escala, que es que ya tienen una estructura que va más allá de lo local. O sea, la propia estructura confederal o la propia estructura territorial más amplia de los sindicatos y sus propias estructuras organizativas pues ya permiten facilitar ese salto de escala, ¿no? Entonces, bueno, hay muchos debates dentro del sindicalismo de cómo participar en la transición ecosocial. Hace unos años en Nissan se elaboró una propuesta de transformación de reconversión ecológica, ¿no? Que participó CGT con la CUP, con Anticapitalistas. En Astilleros de Cádiz también había unas propuestas entre los sindicatos y las organizaciones ecologistas de cómo hacer una reconversión sobre todo desde la industria militar hacia otro tipo de industria civil. Y bueno, pues por poner un ejemplo de Andalucía, hay el Sindicato Andaluz de Trabajadores, que es el sindicato que proviene del Sindicato de Obreros del Campo, que es la organización del movimiento jornalero andaluz histórica, pues durante años ha ido estableciendo cooperativas en algunas de las fincas que se han ido ocupando, ¿no? O sea, el resultado de las ocupaciones de tierra ha sido la construcción de cooperativas y esas cooperativas no son entidades autónomas completamente, no son cooperativas que cada una funcione por su cuenta, sino que están subordinadas de alguna forma al sindicato. El sindicato es el que tiene la capacidad de decisión política sobre las cooperativas y, en teoría, la capacidad de organización logística de los productos de las cooperativas para que haya una integración. Eso en CNT se está tratando de desarrollar esa línea, eso es un acuerdo del último congreso que se está ahora intentando desarrollar y justamente en junio va a haber una jornada en Sabadell para pensar esa relación entre el sindicalismo transformador y la transición ecosocial en un sentido que no solamente
se transforme la industria descarbonizando y disminuyendo su huella ecológica, sino también aumentando el control obrero sobre esos procesos de producción. Pero bueno, resumiendo lo que decía, pues creo que no hay una dicotomía absoluta entre esas dos posturas, pero sí me parece bastante peligroso depositar el foco solamente en uno de los polos. Jo és que tinc un problema i és que com més avanço, més grisos veig. És com... Estic d'acord amb la Yayo i estic d'acord amb l'altra persona. O sigui, és que realment hi ha moltíssims grisos quan treballem en transició ecològica i cada cop és més difícil dir qui té la raó, perquè és que tothom té la raó, és que realment és una cosa molt, molt complicada. Llavors, en aquests termes, o sigui, jo quan estic mirant el que hauria de fer Catalunya per reduir les seves emissions, el que hauria de fer Catalunya per produir el que necessita i per protegir la seva població, i veig que hem de reduir, per exemple, un 29% les emissions pel 2030, jo faig els càlculs i veig que hauríem d'anar 18 vegades més ràpid en la reducció d'emissions del que anem. Estem baixant molt, molt poc les emissions. I intento pensar què és el que necessitem per fer això, i evidentment hi ha moltíssimes respostes i hi ha moltíssimes barreres tecnològiques, polítiques, etc. Però és que si agafem només les emissions de Catalunya, la gran majoria surten només de transport i d'indústria. I això amb el disclaimer que és només en termes de producció, perquè, no sé si ho sabeu, però quan nosaltres fem els nostres inventaris, quan qualsevol país fa els seus inventaris de gasos amb efecte hivernacle, són inventaris només de producció, no de consum. Si nosaltres consumim samarretes de Shein de la Xina, les emissions de la Xina se les queda la Xina i nosaltres ens quedem només amb la part del transport mínim que aquesta samarreta ens arribi a nosaltres. Llavors, com ho fem per entrar com noves formes de mercat, per entrar noves formes d'organització en la producció, per exemple, en termes de transport, que és un 32% de les emissions a Catalunya en termes de producció, i d'indústria, que és un 30%. La indústria, per exemple, és supercomplicada de descarbonitzar, perquè la gran majoria de les emissions que venen de la indústria venen del ciment, i el ciment no sabem com fer-lo d'una forma que sigui sostenible. El ciment és el segon material més consumit del planeta darrere de l'aigua. I emet moltíssim, però és que emet moltíssim no només perquè necessites uns grans forns a unes temperatures superexagerades que no pots electrificar, això encara que li fiquis energia elèctrica no està a la temperatura necessària per fer ciment, sinó que a més la pròpia barreja dels productes que necessites per fer el ciment ja emet. Llavors, clar, jo veig els inventaris d'emissions i dic com fem això des de punts descentralitzats, o sigui, com podem descentralitzar tota aquesta indústria de manera que tinguem moltes petites produccions de coses que ens serveixin per lo mateix, per lo que tenim les 4 cimenteres grans, i a la vegada ho fem d'una forma democràtica i d'una forma que no sigui emissora, i em costa, veient això, dir qui té raó dels dos. És que els dos, vull dir, clar, és que hem de baixar les emissions superràpid, anem molt tard, però és que a més necessites tot el que diu la Yayo Herrero per fer-ho d'una forma que sigui justa. Llavors, és un contrarrellotge, evidentment. I amb el tema del transport em passa exactament el mateix. O sigui, al final, el transport més emissor, el transport de carretera, és basat en la tinença privada d'un vehicle i necessitem moltes més alternatives, no només de transport públic, sinó també alternatives com Som Mobilitat, per exemple, per poder tenir la nostra opció d'anar amb cotxe a diferents llocs, però Som Mobilitat i molts altres espais així són, i al final, això vaig a ser una mica hater, anècdotes dintre d'un sistema capitalista molt gran i amb molta força. Llavors, clar, no podem fer la transició ecològica a través d'anècdotes. I m'encantaria que això no fos així, i m'encantaria que estar dient això ho solucionem amb l'economia social i solidària, segur. Sí, és una part, és una de les potes, necessitem moltes més potes per fer que això funcioni, perquè no tenim tots el temps al món. Llavors, aquí per mi entra el poder públic, que ha de tenir la capacitat de crear formes de vida fora del mercat i visibilitzar el que ja tenim. Ja tenim uns serveis públics que funcionen separades del marc mental
del mercat capitalista i a més hem de començar a construir autonomies perquè en un món cada vegada més complicat, especialment en el sentit energètic, no podem dependre d'altres països que ens portin el gas, que ens portin l'alimentació, sinó que necessitem començar a construir la possibilitat de viure realment amb el que tenim aquí dintre en la mesura del que sigui possible. Llavors, quan entrem aquí a l'economia social i solidària, quan entrem a les comunitats, no estem competint d'una forma justa amb la resta del mercat, perquè la resta de les empreses, les grans empreses amb les que estem competint en aquesta situació, tenen costos molt baixos perquè no paguen suficient a les persones, perquè no paguen les externalitats negatives, perquè moltes vegades tenen monopoli en el servei de producció i per tant poden oferir coses a un preu irrisori, perquè exploten els seus treballadors, etc. I ofereixen coses a les quals pot accedir gent que no pot accedir, per exemple, a l'economia social i solidària perquè no tenen un sou suficient per accedir a l'economia social i solidària o perquè no tenen el temps o perquè es passen 50.000 hores a la setmana treballant i amb els seus nens i el que sigui i no tenen les hores suficients com per dedicar-se a una forma de mercat que és molt més justa per totes i tots. Per tant, no podem en aquest moment esperar que tothom pugui accedir-hi, que per tant això sigui com la línia per la transició i per mi aquí entra molt l'Estat que ha de donar l'espai a l'economia, o sigui, aquesta nova economia, aquestes noves formes de fer i a la vegada fer el que estaves dient tu, necessitem un Estat que castigui les grans empreses, que fiqui límits a les grans empreses. Llavors, aquests límits, molts estan inventats ja. Per exemple, tenim una llei de canvi climàtic que es va aprovar el 2017 que inclou 3 impostos i només dels 3 impostos només n'hem implementat un, que és el dels vehicles de tracció de combustió. Els altres 2, un és els grans creuers i l'altre és a grans activitats econòmiques amb emissions altes. Aquests 2 van dirigits a grans empreses i no s'han implementat. Cadascú que tregui les seves conclusions sobre per què hem implementat un impost que va directament a les persones ciutadanes que tenen cotxes i no hem implementat els 2 impostos que van dirigits a grans empreses. Però és una barrera gran que tenim i tot i ser legislació que està ja aprovada. Llavors, per mi és aquesta barrera que tenim davant del gran poder del capital i com li fiquem fre, com el poder públic pot realment ficar limitacions i que es compleixin. I això crec que és un problema que ens estem trobant no només a Catalunya, no només a l'estat espanyol, sinó a nivell europeu i a nivell internacional. O sigui, a nivell europeu, per exemple, ara s'està començant a entrar en vigor, diguéssim, el CBAM, no sé si sabeu el que és com un impost que hi ha a tota la frontera de la Unió Europea perquè, clar, la Unió Europea veu aquesta situació de transició, veu les Nacions Unides que li ha fet certes promeses, etc. I dintre de l'espai de la Unió Europea nosaltres implementem polítiques que són verdes, que són la nostra producció de ciment i d'acer i de metalls no sé què, ha de complir amb aquesta reglamentació concreta de protecció del territori, per exemple. Però, clar, tu implementes això dintre d'Europa i et segueixen venint els mateixos minerals d'acer, de ciment, d'altres països que no estan implementant aquestes polítiques i que s'estan carregant els seus territoris i probablement també estan violant o vulnerant drets humans d'allà on venen. Llavors, el que fem és ficar com un impost, diguéssim, a la frontera perquè tots aquests minerals, en alguns dels sectors que venen i no segueixen les mateixes regulacions, paguin un preu pel carboni que han emès. Jo crec que això, per exemple, és una de les polítiques que fa el servei públic o l'Estat o el poder públic en general, que és realment de protecció, no només a les persones que volen fer les coses diferent aquí dintre, sinó en general en la idea que a nivell internacional complim amb aquests objectius que tenim. Un altre dels problemes que tenim és que hem d'arribar, segons l'última COP, a 1,3 trilions americans de dòlars per fer front a la crisi climàtica, que no hi estem, estem molt lluny d'aquí, i ja comencen a haver-hi discussions entre països i entre regions sobre com arribem a tots aquests diners. I moltes vegades la resposta és fiquem impostos a les grans empreses, hem de ficar impostos a l'aviació nacional i internacional, als grans creuers, a les grans fàbriques, etc. Però això és una cosa superdifícil de fer des dels governs perquè si jo ho fico però tu no ho fiques, se me'n va la producció a un altre lloc. Si jo fico un impost als creuers aquí però no el té Marsella, doncs els creuers se'n van a Marsella i no se'n venen a Barcelona. Llavors,
quina és una de les solucions o possibles solucions a fer això, donat que és molt difícil per a un govern implementar coses quan els diversos departaments probablement no estiguin d'acord en implementar o no tinguin la mateixa opinió sobre implementar les mateixes polítiques, és obrir nous espais democràtics o de democràcia més directa o de democràcia participativa. I per mi un dels exemples d'aquí és l'Assemblea Ciutadana pel Clima, que és un nou procés que no va començar a Catalunya, s'ha fet a França, s'ha fet a Escòcia, s'ha fet també a nivell espanyol, tot i que amb els seus punts a favor i en contra, diguéssim, les seves debilitats. I a Catalunya vam fer la primera Assemblea Ciutadana pel Clima, que va acabar fa un any, justament. Per mi, aquests nous espais, que és bàsicament agafar a 100 persones random de Catalunya, però que configurin, diguéssim, una petita Catalunya entre 100 ciutadans, formar-los amb persones especialistes en el tema i deixar que deliberin i facin propostes directes al govern, és una de les vies que pot tenir el poder públic de començar a implementar coses que són realment molt difícils d'implementar si ho vol fer el govern sol i no té com l'aprovació ciutadana i no té tampoc l'aprovació de tots els departaments que conformen aquell mateix govern i que tenen opinions contràries. I per mi això linka molt amb el que deies de l'extrema dreta i el que deia jo de la legitimació de totes aquestes polítiques. O sigui, com més gent incloguis en aquest procés, com més gent formis i com més expliquis i aquesta gent se senti com inclòs en el disseny de polítiques, més legitimes que quan es faci això no tingui com la reacció contrària o reactiva que podria tenir i aprofita l'extrema dreta després per fer els seus discursos. Sí, a lo mejor para añadir una cosa, que esas limitaciones que tiene la economía social y que tienen en general los proyectos comunitarios, creo que son evidentes, ¿no? Que hay una dificultad para crecer. Es verdad también lo que has dicho de que hay muchas dificultades de conectar la actividad de estas organizaciones comunitarias y de la economía social con ciertos sectores populares más precarios que no tienen los medios o el tiempo para participar, por ejemplo, en un grupo de consumo que necesite estar todas las semanas reuniéndose y planificando, etc. Y bueno, de ahí también hay hay algunas experiencias que se van abriendo, ¿no? De cómo, por ejemplo, tratar de vincular la transición energética con la cantidad de barrios que hay en España que tienen problemas de acceso a la luz. Ahora mismo hay, desde la Font de la Pólvora en Girona hasta barrios de Sevilla, Almanjaya en Granada, hay la Cañada Real en Madrid, ¿no? O sea, hay un montón de sitios donde realmente está habiendo problemas de acceso a la electricidad más básica. Y en algunos de estos sitios pues está habiendo iniciativas de tratar de crear pequeñas comunidades energéticas con apoyo de organizaciones externas, algunas veces vinculadas con fundaciones, con la Iglesia, con lo que sea, y bueno, pues ahí las organizaciones populares, democráticas, comunitarias tienen un campo también para participar y democratizar ese acceso a la energía. Pero lo que quería decir sobre esto es que esas limitaciones están ahí y hay que pensar en cómo superarlas, y es cierto, y ahí entra también el papel de la administración, pero también si a veces se puede pensar como que hay cierta ingenuidad en creer que la transición o los cambios pueden venir de esas experiencias que, como tú dices, son anécdotas. Creo que también hay una ingenuidad en pensar que el Estado puede ser otra cosa distinta de lo que es. El Estado es un agente dentro del capitalismo que facilita la acumulación. Entonces, como tú dices, ¿por qué no pone impuestos a grandes empresas? Porque, pues como tú dices, si las empresas les pone impuestos en un sitio, se van a otro. Y si les pone unas cortapisas, pues las van a tener enfrente, ¿no? Ahora simplemente ha habido una pequeña trifulca con el Ministerio de Consumo, entre el Ministerio de Consumo y Ryanair, por una cuestión de las maletas, y ya tienes a Ryanair en contra. Entonces, si tienes a Ryanair en contra, pues puedes tener en contra a cualquier multinacional del mundo al que le pongas cualquier cortapisa, ¿no? En Granada hay, por ejemplo, hay un conflicto histórico con el agua de la estación de esquí. La estación de esquí es una empresa público-privada que ha tenido viniendo una política en los últimos años de poner cada vez más cañones de nieve artificial, y está habiendo una inyección de dinero público muy grande para esos cañones de nieve artificial, y claro, no se plantea que
o sea, cualquier cortapisa que se le ponga a esa empresa de que gestiona la estación de esquí, pues va a suponer un ataque económico y en una zona que ya está bastante deprimida. Entonces, en ese marco, tiene limitaciones la economía social, tiene limitaciones los movimientos sociales, pero también tiene muchas limitaciones el Estado. Entonces hay que jugar teniendo en cuenta esas dos realidades. O sea, no es que el Estado sí sea omnipotente y haga lo que quiera, sino que tiene muchísimos frenos de todo tipo y pues los movimientos sociales también, y eso es lo que tenemos. Vale, deixem-me que inclogui una pregunta. Tenim temps, no? Sí, vale. Hem començat a 20. Deixem-me que de la quantitat de reptes que hi ha en la transició social n'escolli dos matrius, l'energia i els aliments. Per un costat, heu comentat coses, però m'agradaria que anéssiu més al fons. A la transició energètica tenim un problema de planificació, no? És a dir, a l'estat de planificació, que l'Estat o, en fi, els diferents fons, especialment, no només, però també el Next Generation, es vol construir infraestructures, especialment eòliques i fotovoltaiques, per aquesta transició a les renovables. I aquí hi hauria moltes coses a dir, però per dir una així que crec que pot donar per parlar-hi, podem veure, per exemple, a Catalunya. A Catalunya hi ha un procés complicat per posar en marxa aquesta forma de la planificació, entre d'altres coses perquè hi ha moviments que situen un conflicte real, no és una fantasia, respecte a quins són els interessos que estan en joc. És a dir, per què en aquest territori, per què d'aquesta manera, per qui és aquesta energia, etcètera. I aquí trobem Unió de Pagesos, amb els seus interessos propis, com a sindicat del camp, diguem-ne, o un dels sindicats del camp majoritaris, i també trobem moviments ecologistes. Jo no diria que és només per una qüestió de paisatgisme, etcètera, que de vegades es redueix això, hi ha una visió conservadora perquè és paisatgística i estètica. No és veritat, però hi ha aquest tema, hi ha aquest element, és a dir, com desbloquejar això. I d'altra banda, quina relació pot tenir això amb les comunitats energètiques? A mi hi ha un principi que m'interessa molt d'aquesta relació públic-comunitària, que és que, en realitat, no és una crítica en absolut, entenc aquesta qüestió anecdòtica d'una pràctica d'una comunitat energètica pel problema titànic que tenim. Però també hi ha aquest element on les pràctiques arrelades al territori que posen en marxa, per exemple, una comunitat energètica, són escoles de democràcia. Són escoles de democràcia no només de produir imaginaris en temes de possibilitat, sinó de situar exactament per què, com opera la matriu energètica, com la podem descentralitzar, com podem produir energia renovable que estigui arrelada al territori. I en aquest sentit és una lliçó per les polítiques de l'Estat, però és veritat que si, de nou, mirem la transició energètica i la velocitat que hauríem de tenir, les comunitats energètiques com a solució tècnica no és suficient. Però també hi hauria una possibilitat, i aquí us deixo aquest tema, d'incloure una forma de governar aquestes infraestructures diferent. Hi ha aquesta idea que no va sortir endavant de l'empresa noruega Statkraft, amb totes les seves mogudes, de territori basc posar en marxa infraestructures eòliques amb una part de la propietat governada pel propi teixit social i productiu local, el qual vol dir que no només ets el sòl en el qual s'instal·la energia, sinó que controles l'energia i controles l'excedent de l'energia per produir actius pel territori. És això que la gent de Mas País anomena el fons sobirà renovable, la possibilitat de produir un fons sobirà renovable que és aquest excedent pot anar a millorar el territori amb actius, biblioteques, centres educatius, etcètera. Fer-ho això no com dir-ho així, no per compensar el devastador que és la planificació estatal de les renovables, sinó com una forma que no és públic-privada, sinó que és públic-privada cooperativa o públic-privada social, en el qual el govern de la infraestructura i del propi excedent, del benefici, pot ser pel territori. I dic, jo, des de la meva perspectiva, jo crec que això és impossible si no hi ha escoles de democràcia en comunitats energètiques. És a dir, és una lliçó per l'Estat. Què hauríem de fer perquè aquesta relació
li diré virtuosa, tot i que és més aviat conflictiva, entre aquests processos de sobirania, de producció energètica al territori, que no poden abastir tota la matriu energètica, però al mateix temps, en formes de govern plurals d'aquestes infraestructures. No dic que això sigui la solució, però què en penseu d'això? Clar, i ara sí... Deixem l'alimentació. Sí, com ho veieu, en quin altres tipus de disputes, de trifulques us heu trobat, on necessitem territori, necessitem anar ràpid, però al mateix temps renovables sí, però no així. Com sortir d'aquest bloqueig i quin paper, insisteixo, tenen els espais comunitaris en els quals això jo crec que es practica, s'ha pensat i s'intenta portar no d'una manera naïf, però a través de solucions que poden abastir el territori, però al mateix temps són un reflexe per les polítiques que es poden fer, que no només siguin público-privades i planificadores, jeràrquiques. Bueno, yo, claro, soluciones sobre cómo resolver estos bloqueos no tengo. Tengo también pues, muchas dudas y bueno, pues algunas reflexiones sobre la forma en que se está dando este tipo de procesos. Esta transición energética tiene, por una parte, la limitación que ha comentado también antes Gisela, de seguir dependiendo de un extractivismo, de una serie de materiales críticos que tiene un carácter estratégico, y eso pues lleva a reforzar la búsqueda de esos materiales fuera de la Unión Europea, ¿no? Y ahí puede entrar en juego todos esos grandes planes como el Global Gateway, que es una serie de acuerdos y de corredores que en algunos casos pues están vinculados, por ejemplo, con la adquisición de minerales en el Congo, en el contexto de esa guerra que seguramente conocéis. Y ahora pues se está también planteando como una necesidad para la reapertura de minas en el Estado español, porque hay que abastecerse de forma interna de una serie de minerales que son necesarios para esa transición. Eso, por una parte, eso ya genera una serie de conflictos y de situaciones ambientalmente bastante complicadas, y, por otra parte, pues todos esos conflictos en el territorio por la implantación de grandes proyectos de renovables, que es lo que ha comentado Rubén, y que efectivamente pues, creo que están generando están llevando a mucha gente a una postura de oposición muy radical contra esa transición energética. O sea, aquí hay otro ejemplo de cómo una medida que no se ha pensado lo suficiente y no se ha contado lo suficiente con la población de los territorios, pues está llevando a una reacción que en muchos casos pues está suponiendo, creo que eso está suponiendo más freno la forma en que se está llevando a cabo esa implementación de los proyectos por el descontento de la población que la propia oposición en sí. Dicho esto, creo que es verdad que esa oposición en muchos casos pues está, claro, es que depende, o sea, en cada territorio se está dando de forma muy diferente, ¿no? Incluso en el mismo territorio puede haber, yo conozco por ejemplo en Granada, en un pueblo que hay un proyecto fotovoltaico en el que la oposición se está expresando de una forma y con unos argumentos y con un lenguaje, y en el pueblo de al lado con otro, porque la composición social cambia. En un sitio está afectado una urbanización con un perfil ideológico, digamos, y en otro pues es otro, diferente, ¿no? Esa oposición a los proyectos de renovables, en muchos casos es verdad que están pues, cayendo en un negacionismo climático muy amplio, en la conspiración, en la conspiranoia esta, ¿no? Que está llenando mucho de estos discursos. Y no está, sobre todo, yo lo que veo es que al no haber una perspectiva general, sitios que están muy afectados, por ejemplo, con los impactos de la agricultura, que en muchas zonas realmente el principal impacto ecológico no viene de estos proyectos que son, esos sí son anecdóticos, sino que viene de una agricultura muy intensiva, ¿no? O sea, sitios que tienen pues, los acuíferos devastados por las macrogranjas, por la agricultura industrial, por el plástico, por el regadío intensivo, por los olivares superintensivos también que se están extendiendo por muchos sitios. Todo eso no genera movimiento de oposición, o genera un movimiento de oposición muy pequeño, y de repente una pequeña planta fotovoltaica genera
un movimiento de oposición que se magnifica mucho. Eso también pasa. O sea, creo que hay que tener en cuenta las dos cosas. Un proceso de implementación de los proyectos energéticos que no está teniendo en cuenta la necesidad del territorio en muchos casos, y una oposición que políticamente está siendo también bastante peligrosa en otros casos. O sea, creo que está habiendo los dos elementos. En ese sentido, las comunidades energéticas creo que son una pata fundamental, que seguramente no sean suficientes, pero bueno, pues ahí volvemos a que el papel del Estado sí pues tiene que hacer falta para cubrir muchas de las demandas y muchas de las necesidades, pero en lo posible pues teniendo en cuenta las necesidades de la población y la participación. Creo que dentro de la transición energética no está solamente poner muchos megavatios de energías renovables, sino pues cuestiones que ha hablado Gisela, por ejemplo, de transporte, ¿no? Y entonces, en ese sentido, hay un movimiento popular en muchas partes del Estado español por la vuelta del ferrocarril, del tren. El tren se desmanteló en los años 80 y eso ha hecho que en muchos sitios dependan absolutamente del coche. Y creo que una medida de transición energética es recuperar el tren de cercanía y el tren que vertebra el territorio, no el AVE para conectar las grandes capitales solamente, o no el AVE, sino el tren de cercanías que funcione y que realmente pues, pueda ser una alternativa real al coche. Eso es un complemento a las comunidades energéticas, por ejemplo, en el caso de la transición energética. O sea, toda una serie de medidas que van más allá de la visión de la transición energética como consumo eléctrico. O sea, creo que hay que ampliar el imaginario de lo que es la transición energética y que hay muchas más cosas que entran ahí y que hay que meterla dentro del discurso. Estic super d'acord, especialment en aquesta última part del teu discurs. Jo no vinc amb solucions aquí, crec que només vinc amb problemes, però nosaltres sabem que ara mateix l'energia elèctrica és un 25% més o menys de l'energia final que està consumida i necessitem que sigui un 76% pel 2050. Si volem fer aquesta transició, i d'aquesta energia elèctrica la part verda, la part renovable és ara mateix un 13%, més o menys, necessitem que sigui un 50% segons els objectius nostres, o sigui, segons els objectius de la Generalitat de Catalunya i ser neutrals d'aquí relativament molt poc. Llavors, com fem això? Especialment tenint en compte que tenim unes 5 empreses que tenen un oligopoli, que produeixen el 65% de l'energia elèctrica i a més tenen en propietat o controlen més del 90% de la xarxa de distribució. I sumant-li un altre conflicte, que és el tema de les nuclears, que ara tornem a estar, bueno, no és que tornem, però estem una altra vegada, sí, segur, en el debat sobre nuclears sí, nuclears no, què fem? Les tanquem i què fem amb tota l'energia que teníem de les nuclears en la que ens hem basat durant tots els últims anys, que té coses en contra, evidentment, però també ens dona una seguretat, tot i que a vegades és una seguretat que ens fa també tirar energia renovable quan hi ha excedents. Crec que això es va sumant i crec que el fet que la transició ecològica també sigui una cosa nova, que ens agafa els moviments ecologistes a vegades a contrapeu, perquè és que hem de pensar en l'alimentació, en el transport, en la indústria, en la mobilitat, hi ha moltíssimes coses, és difícil que tinguem una visió comuna o que ens haguem ficat d'acord perquè no han passat suficients anys com perquè tinguem tot aquest argumentari sobre com hauríem de generar aquesta electricitat. I mentre nosaltres discutim sobre si hauria d'estar en aquest camp, no hauria d'estar en aquest camp, si hauríem de regular així o així, hi ha aquestes 5 empreses que tenen la capacitat, el capital i el poder per establir la transició energètica com ells vulguin i on ells vulguin. Jo crec molt en el que estaves dient tu sobre obrir una mica més l'imaginari d'aquesta transició energètica i sortir, o sigui, que és molt important com es produeix energia i com es distribueix energia, també és molt important com es consumeix energia, perquè si necessitem que el 76% de la nostra economia sigui elèctrica pel 2050, això significa que els sectors econòmics que us estava dient abans que matien molt, com la mobilitat, el transport i la indústria, hauran de ser elèctrics i, com he explicat ja, hi ha molts sectors que no poden ser electrificats i no sabem com electrificar-los perquè hi ha barreres tècniques, hi ha barreres de coneixement i econòmiques també. Llavors, plantegem-nos també, dintre del gran sector que és la mobilitat, si necessitem produir tota l'energia que necessiten els cotxes elèctrics per funcionar o podem crear noves formes de transport, justament el que deies tu, o sigui, tornar a ficar diners, invertir en
en transport públic, en transport sostenible, justament per no necessitar produir tota l'electricitat que necessiten els cotxes de tinença privada. Llavors, jo crec que si ens fixem només en la generació d'energia elèctrica, evidentment crear conflicte, estem parlant de que si volem complir amb aquests objectius, el 2,5% del territori haurà d'estar destinat a Catalunya a generació d'energies renovables. Que no és tantíssim, o sigui, és molt, 2,5%, però és que tenim un 10% dedicat a l'alimentació, a l'agricultura, i un 25% que serà forestal, que ja existeix ara. Llavors també fiquem les coses com en les balances i entenguem que això probablement és un sacrifici que haguem de fer. La pregunta aquí és qui s'ha d'emportar aquest sacrifici i com ens hem d'emportar aquest sacrifici. I jo, sent de Tarragona, també, tot i ser ambientòloga, soc de Tarragona i també veig els espais de sacrifici, també veig les nuclears i les línies d'alta tensió i la petroquímica, i és normal que quan el territori l'apretes més i li dius, bueno, doncs ara, a part d'això, generaràs l'energia elèctrica que es consumeix a Barcelona, doncs hi hagin reaccions. Per mi aquí sí que ha d'entrar l'Estat amb compensacions, o sigui, no només amb el que dèiem d'incloure la gent en la presa de decisions, sinó compensar els territoris que estan fent aquesta feina i que faran aquesta feina si és que així ho decidim d'una forma que jo crec que hauria de ser molt més democràtica. Les comunitats energètiques tenen un pes gran, però no seran probablement l'única pota de la transició energètica perquè necessites moltes altres coses, i una de les possibles coses és la creació d'energètiques que siguin públiques. Què passa? Que per produir energia renovable d'una forma pública necessites primer tornar-te 50 anys enrere i no fer els problemes que no cagar-la on la vam cagar en el seu moment en el fet de privatitzar algunes de les elèctriques, i si no pots fer això, molta inversió i molts anys, perquè al final crear aquests espais que generaran energia elèctrica necessita de molts diners que probablement la Generalitat no pot no es pot ficar, o l'estat espanyol no es pot ficar, o es necessita de diverses discussions per crear tots aquests espais. Però seria positiu no només en termes de protecció dels drets humans, tenint en compte que l'energia és un dret humà i tothom hauria de poder accedir a l'energia, i a més hi tenim a moltíssimes persones que estan en situació de pobresa energètica, i en una situació de crisi climàtica on cada cop hi hagi més onades de calor i per tant cada cop hi hagi més malalties relacionades amb els canvis atmosfèrics, aquestes persones hauran de ser protegides, per tant tenir un poder públic sobre com s'administra aquest dret humà pot protegir aquestes situacions de vulnerabilitat. I també perquè jo crec que com més públic i més intervenció ciutadana hi hagi en aquesta generació, també més traçabilitat podem tenir de tots aquests minerals que l'Hèlios estava comentant. La generació d'energia elèctrica també necessita de minerals escassos, terres rares, i molts d'aquests minerals, la gran majoria, no venen de la Unió Europea, perquè no tenim les mines, no tenim les reserves i ho comprem de fora, ho comprem del Congo, la gran majoria del cobalt i de molts altres llocs on es vulneren drets humans. Per tant, crec que augmentar la traçabilitat, augmentar la traçabilitat de totes aquestes línies de valor des del sud global fins al teu cotxe elèctric o al teu molí de vent és bastant més fàcil si això surt d'un poder públic, tot i que també hauria de ser fàcil fer-ho amb les empreses si el poder públic obligués a aquestes empreses a donar traçabilitat. En general, jo crec que la resposta és aquesta. Crec que en les comunitats energètiques també en l'autoconsum quan tal, i això no és que sigui una opinió d'ONG, l'autoconsum ja està inclòs també en les polítiques públiques a nivell de Catalunya, s'està apuntant cap aquí, però es necessita això, molta inversió, molta pedagogia amb les persones, perquè realment són petits canvis que han d'estar superdescentralitzats, que això també és el que té l'energia elèctrica renovable, que és una cosa molt més repartida pel territori del que és una nuclear, que està aquí i ja està, i durant 50 anys funcionarà aquí i ja està. Però per caminar cap a la sobirania jo crec que és necessari moltes potes i una d'elles serà aquesta. Faig si us sembla, una última pregunta i després obrim paraula, que era millor separar-ho, sobre la qüestió de l'alimentació. A les comunalitats també hi ha diversos projectes que tenen a veure amb
per dir-ho, per reunir tots amb circuits curts alimentaris, ja sigui grups agroecològics o horts urbans, o aquesta connexió, diguéssim, directa amb la producció, la distribució i el consum. I una mica des de la mateixa perspectiva. Hi ha un historiador mediambiental que a mi m'interessa molt, el Jason Moore, que ell parla que estem en un canvi de cicle del sistema alimentari global perquè és la fi dels aliments barats. Els aliments barats s'han acabat. I això ho podem notar a la cistella de la compra. És a dir, jo he mirat números de l'àrea metropolitana de Barcelona i de Barcelona i és molt evident com a partir del 2002 hi ha un creixement del cost tant energètic, degut a la financerització del sistema alimentari, i això cada vegada de manera regular té una presència més forta a la cistella de la compra. Evidentment, el sistema alimentari global té moltes maneres d'intentar que aquests costos, diguéssim, en materials, en acaparament, en financerització del territori, etc., puguin continuar produint aliments barats, com per exemple disciplin el treball, és a dir, que hi hagi més treball barat perquè continua havent-hi aliment barat. Però que al mateix temps hi ha aquesta ambivalència, diguem-ne així. El Jason Moore diu que la fi dels aliments barats entesos no com accessibles, no com proteïnes que amb menys temps i menys treball abasteixen l'energia humana necessària per produir de nou, sinó aliments barats en la mesura en què no paguen les seves factures metabòliques. No paguen el treball, no paguen el robatori de terres, no paguen els efectes efectivament mediambientals i climàtics, però dic, és ambivalent en la mesura en què aquesta fi dels aliments barats també posa en l'obertura possible d'un sistema que necessita, però per una qüestió gairebé política, física, econòmica, necessita el circuit curt, necessita l'agroecologia, necessita una cosa que semblava molt de capilles i de posicions ideològiques i que evidentment no ho és, a Catalunya però a molts altres territoris hi ha una tradició del camp que té a veure amb l'agroecologia, però que de sobte, diguem-ne, la pròpia fallida de la hipòtesi del neoliberalisme, és a dir, financiaritzar l'alimentació, produirà aliments barats per sempre, comandades per multinacionals, resulta que no està funcionant. La pregunta va una mica per aquí. Si estem veient que la fi dels aliments barats sense pensar que el capital no és creatiu, segurament, ha trobat tot tipus de solucions o anunciarà solucions tecnològiques, biotecnològiques, perquè es continuï produint d'aquesta manera, explotant natura que integra el treball i produint aliment barat. No és que de sobte el capital no sepa què fer, però també és una possibilitat que uns sistemes alimentaris, i insisteixo, aquest tipus de laboratoris comunitaris on s'han posat en pràctica formes de fer, de produir alimentació lligades al territori, potser tenen, per dir-ho així, una possibilitat de tirar endavant. O, diguem-ne, visions o projectes polítics com Via Campesina, doncs avui tenen més sentit que mai, si és que no ho han tingut sempre. Com veieu vosaltres aquest, diguem-ne, canvi de cicle en el qual allò que s'ha anat produint col·lectivament, comunitàriament, intentant no trencar, no fer una fractura entre el camp i l'urbà i generant circuits curts, si és una il·lusió, una fantasia, que potser avui té més possibilitats de ser un espai on accelerar la transició en l'àmbit alimentari, que no és poco, o en realitat això no deixa de ser una fantasia activista al que podem disputar millor que mai degut a que el sistema alimentari global està fallant, no? Està fallant. ¿S'entén la pregunta? Vale. Bueno, antes cuando decíamos que había que abrir un poco el imaginario de lo que es la transición energética y no reducirlo a la producción o al consumo eléctrico, pues creo que esto es otro ejemplo, ¿no? El sistema agroalimentario también es una parte de esa transición energética porque es uno de los grandes consumidores de energía y uno de los grandes emisores de gases de efecto invernadero, alrededor de la tercera parte o más del 40%, según los estudios, pues de las emisiones están vinculadas al sistema agroalimentario, tanto en la producción, que es muy intensiva en combustibles fósiles, la producción de fertilizantes nitrogenados a partir de gas natural,
la mecanización intensiva, el transporte, pero también pues, todos los cambios en el uso de suelo, todas las emisiones que tienen que ver con el manejo que después se hace en las fincas, ¿no? Entonces, sí, creo que la transición agroecológica está vinculada a la transición energética y también está vinculada a la cuestión de la transición hídrica, a la cuestión del agua, de qué hacemos en un escenario en el que la disponibilidad de agua pues, va a ser cada vez más complicada, más irregular, con episodios como los que hemos tenido estos días y luego periodos de sequía largos, con tendencia a la menor disponibilidad, todas estas cosas que ya sabemos, ¿no? Entonces, claro, la tendencia general del sector agrícola es la contraria, una concentración cada vez mayor en menos manos, una entrada muy fuerte de los fondos de inversión en el campo, un acaparamiento de tierra, expulsión de los pequeños productores, de la agricultura familiar, una concentración de la renta agraria en muy pocas manos y una tecnificación muy grande que se ve, por ejemplo, por lo que comentaba antes de los olivares superintensivos, que son estos olivares en seto, que pasa una máquina, y lo que era antes un cultivo social que generaba empleo, pues ahora una sola persona que es la que hace todo, ¿no? La cosecha, la poda y todo. Y además es más intensiva en energía y más intensiva en agua, o sea que es justo la tendencia contraria de lo que habría que buscar. En ese marco, pues creo que sí, que hay espacio para que la agroecología se abra paso, para que los circuitos cortos se abran paso, pero pensando en todas esas limitaciones que hemos estado diciendo, ¿no? Cómo hacer que no sea una cuestión inaccesible por cuestiones económicas y de clase, ¿no? Que se pueda facilitar el acceso popular a esos productos, cómo ahí, por ejemplo, entra las iniciativas como la apuesta de comunalidad, cómo crear la logística que supere algunas de las dificultades, porque, por ejemplo, la agroecología un problema que tiene es que el modelo este del reparto en furgoneta al final resulta que tiene muchas más emisiones que otro tipo de logística como el de Mercabarna, o sea que es más centralizado, entonces al final una persona que va en furgoneta casa por casa dejando las cajas, que es una cosa que muchos grupos agroecológicos han hecho mucho tiempo, pues termina siendo al final, ¿no? La relación de emisiones por volumen es muy grande. Entonces se están planteando pues, soluciones logísticas comunitarias, los food hub, todo tipo de almacenes, en fin. Y creo que sí, que hay una oportunidad porque se reduce el peso del precio, o sea, si suben los fertilizantes, como ha pasado en los últimos años, sobre todo después de la guerra de Ucrania, pues digamos que ya no hay tanta diferencia de precio entre la agricultura ecológica o la agroecología y la agricultura industrial. Y ahí sí hay oportunidades si se utilizan iniciativas comunitarias. Creo que ahí sí también hay un papel de la Administración en facilitar de muchas formas, en compras públicas, en bancos de tierra, en facilitar los espacios para esas logísticas comunitarias y cooperativas. O sea, sí creo que la Administración tiene cosas que decir a diferentes escalas. Por ejemplo, los ayuntamientos ahí tienen un papel muy, muy importante. Pero nuevamente pues creo que los espacios comunitarios pueden ser los protagonistas de una parte muy importante de esa transformación. Y bueno, pues creo que sobre lo que decía, sí. O sea que, resumiendo, creo que hay una oportunidad dentro de los límites que sabemos, pero que si se crean la alianza reforzada con otros sectores y otros movimientos, pues puede haber un avance en los próximos años de este sector. Y también hay que recordar solamente, o sea, como por último, que precisamente muchos de los conflictos de la implantación de grandes proyectos renovables tienen que ver con la implantación en zonas de suelo fértil. Entonces, precisamente esa soberanía alimentaria necesita que se considere el suelo fértil un recurso a conservar, y ahí sí hay una parte de razón en los movimientos de oposición a esos proyectos de renovables dentro de la zona agrícola. Vale, jo voy a fer una resposta curta, perquè crec que també volíem fer part de preguntes, i em remeto a la primera intervenció, que és això,
si li deixem les coses fonamentals per les vides de les persones al mercat tal com està, el que passa és el que està passant no només a nivell d'alimentació, energètic, en tots els sectors. Tenim una sobreespecialització. A més, a Catalunya, que és un espai molt fèrtil, o sigui, tota la península ibèrica és molt més fèrtil que molts altres llocs per produir molts tipus d'aliment. I tenim una sobreespecialització on produïm fruita dolça, carn de porc, ho exportem a fora, importem el que no estem produint aquí, en una espècie de desbalanç molt gran que està dictaminat única i exclusivament pel mercat i no per el que necessiten les persones. Llavors, clar, aquí arribem amb una producció integrada del tema de la carn, per exemple, que per mi és un dels temes, bueno, per mi, per tothom, el tema de la carn és un dels temes més preocupants a Catalunya. Tenim una producció de porc que està totalment fora d'òrbita, no té cap sentit que Catalunya produeixi la carn de porc que està produint. No només en termes d'animalistes, que aquí jo entraria moltíssim, sinó també en termes d'explotació de les persones i del poder que tenen les persones ramaderes, que és bàsicament res en un sistema integrat on no són ni els propietaris de les terres, ni els propietaris dels ports, ni els propietaris dels cereals que els hi donen i simplement estan sent treballadors d'una gran maquinària molt més gran, de grans empreses que són els que tenen la capacitat de decidir què es fa amb això i després vendre-ho a grans països com la Xina o Rússia. Jo aquí veig un perill molt gran, a part de evidentment que s'està mercantilitzant un dret bàsic com és l'alimentació i és que jo trobo que ningú està planificant pel futur, o sigui, la Xina no ens comprarà porc d'aquí 20 anys, perquè la Xina és la Xina, o sigui, la Xina no vol ser dependent d'un altre país perquè li porti la carn de porc que ells produeixen i si ells estan construint ja escorxadors en rascacels o grans macrogranges en format rascacel, que és el que s'està fent, és bastant probable que la gent d'aquí a Catalunya que està produint porc, d'aquí poc no tingui a ningú aquí a vendre'ls i llavors necessitem un servei públic que estigui planificant a 20 anys vista i jo això ho trobo a faltar. O sigui, què farem quan exploti la bombolla del porc? Què els direm a les persones ramaderes de Catalunya quan exploti aquesta bombolla i s'enfonsi aquest negoci? Llavors, aquí tenim un gran problema, és que tenim una part molt, molt, molt petita de Catalunya que es dedica a ser pagesa, que és un 1%, un 2%, superenvellida, no hi ha relleu generacional i a més les terres són de tinença privada. Per tant, és molt difícil que hi hagi persones joves que es vulguin dedicar a la producció alimentària perquè no està ben pagada, perquè no tenen accés a les terres, perquè els lloguers són molt curts, etc. I donat que és l'última intervenció, vull fer una resposta supernaïf, que és que a mi em semblaria lògic que caminem no només cap a models com els que estàvem dient de comunitats, etc., sinó que caminem cap a la idea de que l'alimentació és un dret bàsic, que tothom hauria de tenir accés als aliments i que, per tant, el que hauríem de fer des de l'administració, el que s'hauria de fer des de l'administració, el que s'hauria de fer en termes de planificació política i econòmica és la compra pública de terres i entendre aquesta producció com una part vital perquè la gent visqui. Per tant, per què? I ja us dic que és molt naïf, però per què si tenim professors que estan pagats pel poder públic, per què si tenim metges que estan pagats pel poder públic, no podem tenir a persones pageses que produeixin també de forma pública pel bé de la gent? Per què no podem tenir un mínim d'alimentació assegurat per les persones de Catalunya si som un país que està suficientment industrialitzat i suficientment avançat? Ha d'haver-hi més transferència de coneixements, ha d'haver-hi molta més transferència tecnològica cap a persones joves, s'ha d'accessibilitar que la gent vegi això com una possibilitat i cal també, com a últim apunt, descentralitzar, o sigui, descentralitzar no només en el fet que hi hagi moltes zones de territori que s'estan emportant els purins ara perquè tenen una producció superconcreta d'un tipus d'aliment en concret, sinó també en el fet que necessitem veure a uns quants anys vista quina serà la situació en termes de crisi climàtica, quina serà la situació en termes de temperatura i d'aigua i hem de fer més variabilitzar les llavors que estem plantant. I aquí això és una feina
acadèmica i una feina tècnica que ja s'està fent, ja hi ha algunes, per exemple està l'Espigall que ja està fent els seus modelatges d'augments de temperatures i per territori estem veient què pot créixer a cada lloc. Doncs això és molt important saber-ho, perquè igual d'aquí 20 anys no creix el mateix que creix ara en un territori concret. Llavors, veure futur, què creixerà a tots els llocs de Catalunya i planificar què és el que volem plantar a cada lloc de Catalunya d'una forma que sigui més democràtica i que sigui més entenedora, o sigui, que sigui més objectiva i no requereixi de quan es paga què en un sistema mercantilitzat capitalista dels aliments, jo crec que ens pot ajudar molt també a tenir més protecció. Vale, gràcies a tots dos. Moltes. Això, obrim micro, tant per, en fi, coses que no hagin que es puguin profunditzar, també per parlar des del propi territori, des del que fa la comunalitat envers el que s'ha comentat, coses que potser no s'han comentat i que ens interessen. Micro obert. Gràcies. Bé, avui la temàtica era l'ecologisme, no? Ecologisme és natura, és medi ambient i vinc una mica a portar aquesta veu que per mi és important. La natura funciona en processos, els processos ecosistèmics, aquests cicles, cicle de l'aigua, cicle de nutrients, la biodiversitat, i per mi això són com temes clau i per això m'agradaria compartir-los una mica per reflexionar entre tots. Actualment, més del 40% del territori a Catalunya té els aqüífers contaminats. Això és aigua, necessitem l'aigua per viure, pensar sobre això. Com gestionem el territori, com fem que quan hi ha pluja s'infiltri cap a baix, tinguem aigua neta, quan no hi ha pluja que tinguem territoris resilients per seguir produint aliments, entre d'altres. Com funciona el cicle de nutrients, el cicle del carboni el primer. Quan estaves plantejant que tenim un pressupost de carboni m'ha donat la sensació de uau, és limitat i estàtic i no, realment el cicle del carboni es mou. O sigui, hem de fomentar la fotosíntesi, com fem que tot això es mogui, perquè al final tot és carboni també. Llavors, a nivell de biodiversitat, quines decisions prenem perquè hi hagi biodiversitat entre les persones, entre els nostres pensaments i com el veiem reflectit en el territori. Llavors, tot això em fa pensar en tot el potencial que tenim darrere com a comunitats, que podem treballar i podem tenir rol clau en tot això. Per exemple, les superfícies de captació en territoris com poden ser les ciutats és increïble, o sigui, la superfície de captació d'aigua que tenim, llavors quin rol tenim, per exemple, com a poble, com a ciutat, per poder portar aquesta aigua, repeteixo, a l'aqüífer, perquè és on necessitem que estigui l'aigua, com aquestes illes on puja la temperatura no hi ha verd, quan hi ha un munt d'estudis que demostren que si tenim superfícies verdes, si tenim arbres, poden haver-hi més de 30 graus de diferència. Llavors, tot això són decisions, són imaginaris que podem construir des de baix. Des de baix hi ha molta educació, hi ha molta pedagogia, hi ha molta consciència. Llavors, jo volia portar tot això perquè tot això està a les nostres mans i això és molt xulo perquè permet imaginar. Llavors, agafo també i estiro una miqueta més del fil de la part, el consum d'aliments, com és el nostre sistema agroalimentari. Més del 20%, o més o menys el 20%, no sé els números exactes, emeten gasos d'efecte hivernacle, però a més es sap que si treballem la natura i produïm aliments seguint aquests cicles naturals, el que podem fer en comptes d'estar emetent és capturar carboni. Cada vegada hi ha més persones que estan fent agricultura i ramaderia regenerativa, seguint l'agroecologia, i tot això és una feina i una iniciativa que s'està movent, que hi ha pocs productors joves, però n'hi ha. Llavors, els hem de donar suport, tots, perquè que jo sàpiga, crec que tots mengem cada dia,
i com a mitjana de quilòmetres que fan els nostres aliments són 5.000 quilòmetres. Llavors, quan nosaltres cada dia exercim el nostre dret de vot, que és dir, jo menjo això, menjo l'altre, estic decidint com vull el meu territori, així que això és molt de poder que tenim nosaltres i que no l'agafem i que deixem que escolleixin unes altres persones. Llavors, sí, ho hem de fer entre tots, no? Però és important. Què més? Estem a la península Ibèrica, al desert ve de baix, o sigui, el que està passant aquí és clau. I de fet que sapigueu que a nivell europeu moltes persones estan mirant què està passant aquí perquè justament s'estan creant sistemes productius que són molt més resilients i que s'estan mirant aquestes experiències per lo que pugui vindre d'aquí uns quants anys i hem de saber com poder seguir produint aliments. Llavors, parlar de tot això, per mi era important ficar-ho sobre la taula i sobretot fer-nos empoderar amb les nostres decisions, ficant consciència de que som natura, com funcionen aquests cicles, com nosaltres des de tots els punts on estem podem fomentar tot això. Així que, gràcies. Aquí Reus. Els dos de Reus. Li voleu replicar o alguna cosa? Jo més que fer una pregunta faré una invitació. Digues? A mi em sentiu, no? A mi el que m'agradaria dir-vos és una miqueta la reflexió, és tota aquesta contradicció que genera entre el capital, el treball, tota la com transforma els territoris, tot això que genera moviments de lluita, que hi ha hagut tota una lluita ecologista històrica que a dia d'avui ha confluït en un moviment que es diu Revoltes de la Terra, que és una confluència d'organitzacions dels països catalans, ecologistes, que una miqueta a imitació dels soulevaments de la Terra, no sé si ho dic bé, amb les zones a defendre a l'estat francès, imitant aquest model, ens convoquen a tots els 2, 3 i 4 de maig aquí al camp, a les comarques del camp, i llavors una miqueta animar-vos al pont de maig que torneu a baixar perquè hi ha tota una lluita que intenta superar aquestes lògiques més locals, legalistes de defensa del territori per generar un moviment popular que generi victòries i adhesió i d'un canvi en el paradigma polític a l'hora de plantejar tota la lluita ecologista. Que aquest Revoltes de la Terra també treballa de forma comunitària, en xarxa, amb totes les organitzacions, amb tots els casals, amb totes les assemblees de joves, esplais, sindicats, tots els moviments feministes en defensa de l'habitatge, tot el que hi ha organitzat està intentant apel·lar-ho perquè aquests dies aquí al camp tinguem una lluita que sigui capaç de mobilitzar moltes persones i de generar una alternativa política real al desenvolupament capitalista que aquí a les comarques del camp som especialistes en patir-ho, ja que som una zona de sacrifici, com es deia abans, en el sentit tenim una nuclear, tenim tot el turisme, tenim la petroquímica, tenim el port, tenim els creuers, tenim l'aire contaminat, tenim poca aigua, tenim la LOTE que vindrà, que és una de les hi haurà la lluita de Revoltes de la Terra, està sobre un de l'aqüífer més important del Baix Camp i qui té la terra té l'aigua que hi ha sota i si tenen algun problema a l'hora de la producció que ja han modificat tots els plans urbanístics no dubtaran en tirar d'aquesta aigua i la tornaran a injectar merdada. Llavors, més lluites que em deixo, però que som un territori de sacrifici que la projecció és que els pròxims anys sigui la segona àrea metropolitana de Catalunya, després de Barcelona, i amb totes les implicacions i contradiccions que per la qualitat de vida de les persones que l'habitem, doncs us vull convidar a participar-ne perquè és un punt d'inflexió, o penso que pot ser un punt d'inflexió en la dinàmica de la lluita ecologista dels últims anys i que pot ser un projecte d'ofensiva i no tan reactiu, que és el que estem acostumats dintre de l'ecologisme. Doncs això, atraieu les agendes i el 2, 3 i 4 de maig us esperem aquí a les comarques del camp. Sí, justamente el movimiento del soulèvement de la Terre, que tampoco sé si se pronuncia bien así, pero lo que estaba comentando sobre
tener en cuenta que el suelo fértil es un recurso limitado y que hay que defenderlo, ellos sí lo han incorporado con una perspectiva estratégica que permite darle un marco común a la oposición a los grandes proyectos agroindustriales, a las grandes infraestructuras como autovías o carreteras que atraviesan los campos y a los grandes proyectos fotovoltaicos que también están acabando, en algunos casos, o están ocupando ese suelo fértil. Y están una forma, como decía antes, ¿no?, como romper ese bloqueo en el caso de los conflictos de la transición energética, pues me parece que esa perspectiva que han tomado en el Soulèvement de la Terra tiene, bueno, que hay que aprender bastante de cómo le han dado un marco general que permite generar un discurso para oponerte a diferentes proyectos sin tener esas derivas que están teniendo en algunos casos por quizás su reduccionismo algunos movimientos de oposición a algunos proyectos renovables. O sea que me parece que me parece uno de los movimientos más interesantes que han surgido en los últimos años en Europa y que sí que me alegro mucho que en Cataluña se esté intentando replicar de alguna forma. Sí, només faig una aportació des de Manresa. El que deies ara al final, la Gisela, d'aquesta necessitat de veure cap on estem anant i tenir dades per poder abordar aquesta transició. A Manresa estem creant una incipient xarxa d'entitats, de cooperatives, economia social en clau anticapitalista o encara no tenim nom, xarxa postcapitalista, com vulguis dir, amb un objectiu d'incidir a nivell de ciutat una mica com fa la comunalitat, però sortir una mica de la nostra activitat econòmica interna per incidir políticament i sobretot per generar estructures d'autoorganització i d'autogestió. Llavors, una de les primeres línies que ens hem plantejat que és necessari és tenir aquests estudis molt localitzats de cap on està anant Manresa dins d'aquest marc global, però concretament quins són els àmbits que hem d'incidir a nivell d'aigua, per exemple, és molt rellevant per poder anar cap a aquest objectiu que ens plantegem, que és una gestió més no només democràtica, sinó sobirana i ser més resilients en aquests escenaris. I clar, comencem a pensar i ens trobem amb un tap de dir tots els sectors, això és urgent, necessitem dades, no les tenim, suposo que des de la comunitat ara plantejarem com ajudar ni que sigui amb cicles o debats o jornades per com a mínim tenir aquest debat una mica localitzant i a nivell també amb el diàleg més global. Però era simplement posar sobre la taula això que has dit al final, que ho estem mirant de moure d'aquesta manera, des d'aquesta xarxa d'economia social i que ens trobem això, que ens falta informació per poder prendre decisions, per poder justificar accions, per poder fer pressió també i construir aquests projectes que siguin des de la dimensió comunitària però que incideixin ben bé cap on tenim urgència per democratitzar i per relocalitzar aquesta transició social. Jo vaig a la pregunta que has fet al principi de tot, Rubén, de quin paper podem tenir les comunitats en aquest rol i pensar en un parell de coses que crec que s'estan fent, que es poden ampliar i és, per exemple, posar sobre la taula que viure de forma sostenible i apostar per la transició moltes vegades implica viure millor. I, per exemple, poso els exemples de les comunitats educatives organitzades que impulsen un consum i un menú de proximitat agroecològic. La comunitat vol això per les persones, quan hi ha recursos. Si deixen escollir, les comunitats escullen que el menú i el menjar sigui ecològic, que aposti per la transició. És un model d'èxit que moltes comunitats que han fet aquí com webinars sobre com impulsar des de
des de les comunitats organitzades, col·lectivament, apostar per això. I una altra és el tema de les comunitats energètiques que ha sortit, però la comunitat energètica implica no només que es consum energia local, sinó que és més barat. O sigui, això és un benefici directe, no? No és com quan ve l'Estat i diu no es pot fer això, això és un cost per les classes treballadores, com és totalment el contrari, a més de tot el que comparteixo que has dit, d'una escola de democràcia, de mobilització de la comunitat, d'articulació, etc. I després també plantejo això que viure de forma amb una aposta per la transició vol dir viure millor, no per exemple el treball que s'està fent des dels sindicats, però una cosa que penso, per què no es demana des dels sindicats? Penso, imagina't una plantilla de la plantilla docent de Catalunya, 60.000 persones, no puntua en el concurs de trasllat la proximitat al lloc de feina. Ara, si els sindicats aposten perquè les treballadores tinguin el dret a treballar en el seu territori, ostres, les emissions que deixaríem de fer en el transport de totes aquestes persones que es mouen cada dia, i això són elements que fan que la gent visqui millor. Hi ha una mica com... A més que hi ha tota una batalla cultural de per què és millor anar-se'n de vacances a Vietnam que als ports o a les Terres de l'Ebre, que també és un altre tema, però hi ha elements que són objectivament molt millors en el nostre dia a dia i que beneficien directament a les classes més populars. Ja està. Són com a aportacions molt interessants a la taula, més que necessitar una resposta. Si ningú vol afegir res més... Doncs ho deixarem aquí. Crec que aquesta última intervenció del Rubén des de la comunitat Sants és prou bonica i situa efectivament un element molt interessant, que hi ha atributs de la transició que tenen a veure amb la salut, amb el cost, etc., que la fan desitjable. Jo crec que és un molt bon tema i que des de les comunitats això està molt present. I no res, simplement dir-ho, a veure si me'n surto, que la següent sessió del cicle Desbordem Imaginaris serà el 15 de maig a Cardedeu, sobre les cures, ben sortit. Però que abans segur que teniu 1.000 dates i 1.000 qüestions, però m'agradaria efectivament recordar el que han dit des de la Comunalitat de Reus sobre les revoltes de la terra, 2, 3, 4 maig a les comarques del camp i que crec que hi ha tot un itinerari d'intervencions, però segurament aquest és important que tingui impuls i força, o sigui que tot el que pugui que vingui 2, 3, 4 maig amb les revoltes de la terra. Moltes gràcies i ens veiem a la propera. Sempre m'ho deixo. Gràcies, Berta, per recordar-ho.